fa molt i molt temps. Bé, no tant. De fet, fa 4 dies, però com que hi ha hagut la Setmana Santa pel mig, sembla que sigui un món. Hi havia una presidenta del Parlament que es deia... Laura, quina més bonica, oi? Però un mal dia, la Laura fou condemnada perquè... Perquè li tenien enveja. Per ser la més guapa, la més digna, la més culta, la més alta, la més... Laura! Perdoni, però és que el narrador sóc jo. Ui, sí! Però si m'he d'esperar que ho expliqueu bé, a la tenya, Erqui, mossèn Tres. La Laura fou inhabilitada perquè havia fet unes cosetes il·legals amb uns contractes. Havia de deixar l'escó, però la sentència encara no era ferma i ella s'hi aferrà. Polítics de tots els partits vingueren per provar de treure-la. Els d'Esquerra intentaren arrencar-la... sense forçar-la, ja que la sentència no era ferma. Simplement li suggeriren tot dient-li... A veure, si jo estigués de merda fins al coll, diguem-ne, potser faria un pas al costat. Però vaja, allà tu. Perquè és que ara no volem que marxi. Però que marxi! No. Després vingueren els del seu propi partit, que també intentaren... Intentaren donar-li tot el suport, perquè ells estaven amb la Laura al 100%. Bé, potser una mica menys. Al 75%. Li demanaren, si us plau, si podia estar calladeta fins passades les municipals. I? I que fotés el camp d'una vegada, que no feia més que posar traves al retorn de Convergència. Després vingueren els del PSC. I també intentaren arrencar-la amb força. Tot i que... Tot i que què? Vostè també hi posarà matisos? Home, no, és que nosaltres no som partidaris de la força. Nosaltres el que volem és modificar la llei del Parlament. Esquerra ja ha dit que no hi votarà a favor. Ah, doncs llavors amb força. Amb força, amb força. Amb força, amb força. Però la força tampoc funciona. I allà s'hagués quedat, pels segles dels segles, si no fos perquè la profecia deia que només una persona escollida seria capaç d'arrencar-la. I la profecia resultà ser certa. Oh! Era ell, el llegendari Artur. L'Artur Romagosa, funcionari de la Junta Electoral. Que amb una resolució d'última hora donava 10 dies al Parlament per decidir quan es petava la Laura. Això és una vergonya! És que ningú no em pensa defensar? Sabeu quin nom té això? I sí, allò tenia un nom. Fer un Pau Juvillà. Què passa? No puc dir que no és veritat? No, no, si cert ho és. Ah. Però precisament, que consti que ho has dit tu i no jo. Per què? Què passa? Botiflera! Botiflera! Botiflera!